Hola, me dic Nel, tinc 9 anys. Bueno, van començar els símptomes a l'octubre de 2021 i ja ens vam assustar moltíssim i el van portar a Tarragona, Joan 23, i allí li van fer les proves, el TAC, i ja va sortir en seguida, i d'allí un tumor cerebral, un meduloblastoma Wynn, i d'allí amb ambulància cap a Barcelona, que a Sant Joan de Déu, que és el nostre hospital de referència. Quan passa aquest tipus de malaltia, doncs càncer en un menor, com és una malaltia que és molt llarga, el procés és un any o a vegades hi ha gent que està en 2 anys, has d'estar molt a prop de l'hospital. La gent que és de fora, doncs t'ofereixen ja a l'hospital mateix, hi ha un apartat de famílies que t'ofereixen unes cases que estan a prop de l'hospital. Aquesta casa són Casa Fanoc, que la Casa Fanoc és l'Associació de Famílies de Nens de Càncer de Catalunya. Aquesta casa es manté a canvi de donacions. Cada any fan una campanya, que és per a recaudar diners, de posa't la gorra, i cada any treuen pues, una gorra, un disseny. Una gorra d'una Casa Fanoc que estava mentre estava amb el càncer i vivíem allà, tots els malalts, i per estar a prop de l'hospital. Enguany, quan vam fer la campanya de posar la gorra, em va donar la casualitat que nosaltres estàvem vivint a Casa Xuclis i van agafar precisament a Nel. Al penjar-ho a l'internet i a totes les redes socials, el meu poble, nosaltres som de l'Ametlla de Mar, que es va volcar tot el poble, el col·legi, i l'empresa del seu pare, de la meva parella, que és el grup Balfebó. I vam fer una aportació bastant important de diners amb gorres i la veritat és que estem agraïts per sempre, molt contents, amb el grup Balfebó i també amb la resta de gent de tot el poble. Balfebó.